A Formentera, a les portes de l'inici del curs escolar, encara manquen per cobrir una vintena de places de docents dels diferents centres educatius. La principal problemàtica en la que es troben els que arriben nous a l'illa és trobar un lloc on viure. Per aquest motiu, el govern posa a la seva disposició la Casa de Colònies. Ara mateix hi ha 5 docents nouvinguts que s'allotgen en aquestes instal·lacions. Es tracta, però, d'una solució provisional, ja que, segons afirmen alguns d'ells, aquest cap de setmana han d'abandonar les instal·lacions ja que hi havia reserves prèvies. Dilluns hi podran tornar. El Consell de Formentera, propietari de l'edificació, demana tenir la gestió de la Casa de Colònies, que ara mateix es troba en mans del govern balear. Donar una prioritat al professor interí que ve a Formentera i que, mentre busca un allotjament per curs, pugui estar a un lloc i a un preu raonable. Anys enrere, a l'inici del curs ja reservava per als docents. Alguns dels que trobaven allotjament tenien el contracte només fins al maig. Durant el mes de juny es trobaven sense casa i a l'estiu la Casa de Colònies acull campus d'aprenentatge. A final de curs el problema que hi ha és que hi ha molta gent que lloga cases a professorat, però que els fa sortir abans del 30 de juny. Si bé jove treballa molt en camp d'aprenentatge, i aquí venien molts de col·legis, d'Eivissa, de Mallorca. Està molt bé que la joventut pugui utilitzar aquest espai, però nosaltres consideram que el professorat, l'habitatge, és prioritari en aquest sentit. La Casa de Colònies de Formentera té capacitat per a 32 persones, compta amb lliteres i espais comuns. En cap cas es planteja com una solució definitiva per allotjar aquests docents durant tot el curs.